Nosaltres hem fet una visita guiada al cementeri de València. Rafa, molt bon dia. Bon dia. Tenim pendent una visita pel Cementeri General de València. Pues clar que sí, avui anem a gaudir d'aquest univers que és el cementeri general. Anem cap a dins? Anem? En l'any 2008 van ser les primeres visites. El cementeri és un lloc que pas a pas, metre a metre, estem descobrint personatges, històries, art. Jo intento mostrar-ho d'una forma humanista, no parlar sempre de mort, sinó parlar de vides. A través d'aquestes rutes he ampliat molt, el coneixement ja no sols del cementeri, sinó de la pròpia història de València. I la gent mira el cementeri en altres ulls. El tema de l'arquitectura és importantíssim així del cementeri, per això ha sigut elegit el millor i més bonic cementeri d'Espanya. Així es poden veure diferents estils arquitectònics. Tot un exemple del ben saber dels arquitectes valencians. Aquest és un dels punts més visitats. El nicho de Vicente Blasco Ibáñez, el gran novel·lista. Crida l'atenció que tinga un nicho molt corrent i no siga un gran monument, però en el seu dia, quan se va posar així els restes, se va considerar no definitiu. Rafa, un altre dels personatges il·lustres d'ací del cementeri, Sorolla. Clar, Sorolla està soterrat així, la gent diguem que se sorprèn molt de veure que és una tomba molt humil, però té un paral·lelisme en la de Blasco Ibáñez, que són tombes senzilles, però així està el gran pintor. Així es pot veure perfectament les diferències socials econòmiques. La representació, per exemple, de grans panteons, que és el poder econòmic de les famílies, i fins i tot una tomba que apenas té el nom gravat. Aquesta diferència queda al ras en la mort. Al remat, el cementeri no és un lloc de mort, és un lloc de records.